Hola, soc Joan Salvador Vilallonga, psicòleg de Psicologia en Càncer, i avui respondré algunes preguntes sobre la psicooncologia. Què és la psicooncologia? La psicooncologia és la branca de la psicologia que ajuda persones que tenen càncer, els seus familiars i també els treballadors de la salut que treballen en el camp de l'oncologia. També investiga el càncer, els seus determinants, investiga, per exemple, d'on ve la malaltia, investiga quins causants conductuals estan darrere de la malaltia i què fa una persona quan està diagnosticada de càncer. Com em pot ajudar un psicooncòleg? Doncs un psicòleg pot ajudar, per exemple, a fer front a les emocions de la malaltia. Quan hi ha un diagnòstic es produeixen reaccions del tipus de por, ràbia, tristesa, incertesa, ansietat de moltes maneres diferents. I el psicooncòleg ajuda a això, ajuda a poder gestionar aquestes emocions, per exemple, per poder fer el tractament, ajuda a adaptar-se als canvis vitals del tractament. També, per exemple, amb la família ajuda a la comunicació, a parlar amb la parella, amb els fills, i ajuda també a fer una gestió de la informació, perquè amb el càncer la informació és molt abundant i val la pena fer una gestió correcta per poder fer que aquesta informació sigui útil. I com sé si necessito un psicooncòleg? El càncer és normal que provoqui reaccions del tipus que hem dit, de tristesa, de por, de ràbia, és normal que faci això, i per tant, quan una persona té càncer i es preocupa una mica i de tant en tant doncs, plora o està més preocupada del que és habitual, això és normal amb càncer i per tant potser en aquest cas no caldria un psicòleg. Però per exemple si notes que tens càncer i que estàs molt amb un grau de preocupació que provoca que no puguis fer el teu dia a dia perquè estiguis molt malament, perquè no puguis fer les teves activitats normals o perquè tens un grau d'ansietat molt alt, aquí sí que poden haver l'ajuda d'un psicòleg. Què fem a les sessions de psicooncologia? Doncs primer cal entendre que cada persona viu el seu càncer. La manera de viure aquesta malaltia és molt particular i per tant cada persona té la seva visió, té la seva manera de gestionar-ho i té les seves necessitats. Per tant fem un tractament que d'entrada és molt personalitzat. Comencem fent una avaluació detallada de què necessites a partir de la malaltia i el tractament que estàs fent i comencem ja a buscar solucions per gestionar el dia a dia del càncer, del tractament i poder anar recuperant la qualitat de vida. Recorda que si necessites ajuda pots entrar al web a psicologiaencancer.com o bé trucar al telèfon o per WhatsApp al 644 29 87 59. Gràcies.